Molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, il·lustres diputades i diputats, digníssims autoritats, companys i companyes. Agraïm l'oportunitat que ens dona any rere any el Parlament de lliurar el Premi Solidaritat de l'Institut de Drets Humans a Catalunya a la seva seu. Felicitem a les entitats guardonades enguany, la Fundació Espigoladors i Crític, agraïm també la seva presència per acompanyar-nos en aquest moment. Aquest premi suposa el reconeixement a la trajectòria de persones i entitats que moltes vegades, discretament i allunyats de la remor mediàtica, treballen dia a dia en la defensa dels drets humans. A la menció als mitjans de comunicació, guardonem un mitjà professional de la comunicació per la seva tasca en difondre les realitats que suposen tant a casa nostra com més enllà les lamentablement quotidianes vulneracions d'aquests drets. A l'Institut de Drets Humans de Catalunya considerem, com assenyalen les Nacions Unides, que és amb aquesta difusió, així com amb la informació i l'educació en drets humans, com es promouen valors, creences i actituds que encoratgen a totes les persones a defensar els seus propis drets i els dels altres. I es desenvolupar la consciència de que tots compartim la responsabilitat comuna de fer dels drets humans una realitat en totes les comunitats. És amb aquesta motivació que des de l'Institut organitzem cada any el nostre curs de drets humans. Avui aprofitem l'ocasió per a compartir amb vosaltres que estem de celebració, ja que d'aquí uns dies inaugurarem la 40a edició del curs, edició que dedicarem a la justícia climàtica amb l'estudi i l'anàlisi en els múltiples reptes que afronten els drets humans a causa de la gran amenaça que suposa per la humanitat la crisi climàtica. Amb aquest acte, des de l'Institut, estem obligats cada any a recordar que els drets humans no són únicament un llistat de bones paraules recollides en importants textos incorporats al nostre ordenament jurídic. Els drets humans no queden protegits únicament amb l'aprovació de lleis. En una democràcia que es vol plena, hem d'entendre els drets humans com l'eina d'acció que ens ha de permetre assolir una societat que garanteixi una vida plena, digna i en igualtat de condicions per tots i totes, és a dir, una societat més justa. El ritme accelerat de la societat d'avui, els canvis tecnològics, les pandèmies sobtades, les cícliques crisis econòmiques no poden ser, com malauradament estem veient, excuses i noves vies per a la vulneració subtil a vegades, ben subtil d'altres, dels nostres drets i llibertats més bàsics. Ans al contrari, des d'una perspectiva exigent de protecció, és responsabilitat de les nostres institucions i administracions reaccionar amb polítiques de reafirmació i protecció dels drets humans davant d'aquests desafiaments. El compromís de les persones premiades amb el Premi Solidaritat és l'exemple de com les més complexes circumstàncies es poden afrontar a la perspectiva dels drets humans, a la perspectiva de la protecció i expressió dels drets i llibertats com a eina transformadora de la nostra injusta societat. Ens demostren que és un treball de tots i totes, però també ens mostren que hem d'estar sempre alerta. Per últim, volem acabar aquestes paraules manifestant la nostra consternació davant la greu violació del dret internacional que s'ha produït en la invasió d'Ucraïna per part de Rússia. La pau constitueix la condició bàsica per a la plena realització dels drets humans i la guerra és la forma més greu de negació d'aquests drets. Demanem a les nostres administracions que s'impliquin tot el possible per a l'assoliment de la pau i per atendre a les víctimes d'aquesta situació, acollint adequadament a les persones que fugin dels horrors de qualsevol guerra. I a tots vosaltres us demanem que ens acompanyeu a la concentració unitària que es farà demà a les 18:30 a la plaça de Catalunya, convocada per la plataforma Aturem la Guerra. Gràcies. Té la paraula la senyora Isabel Gallí Izar, vocal de la Junta Directiva de l'Institut de Drets Humans de Catalunya
i membre del jurat del Premi Solidaritat. Isabel. Totes les persones tenen dret a un nivell de vida adequat, incloent-hi l'alimentació, el vestit i l'habitatge, i a una millora contínua de les condicions d'existència. Això que està entre cometes és l'article 11 del Pacte Internacional dels Drets Econòmics, Socials i Culturals del 1966, que va proclamar així el dret humà a l'alimentació. El dret de tota persona a estar protegida contra la fam. Un pacte que obliga els estats a adoptar les mesures necessàries per la seva realització efectiva. Però la realitat és una altra. El dret a l'alimentació està lluny de ser assolit i la seva vulneració és creixent. Segons la FAO, el 2020, entre 720 i 811 milions de persones a tot el món van patir fam. 161 més que l'any anterior, de milions. A Catalunya gairebé mig milió de persones, requereixen ajuda assistencial alimentària immediata, més d'un 6% de la població. La inseguretat alimentària és cada dia més greu. Paradoxalment, en l'actualitat, una tercera part dels aliments que es produeixen al món acaben a les escombraries. A la immoralitat de llançar menjar mentre milions de persones passen fam, s'afegeix l'impacte ambiental, els recursos hídrics, agraris i energètics destinats a la producció d'aliments que no es consumeixen i les emissions de carboni derivades són enormes. Si el malbaratament alimentari fos un país, seria el tercer en emissions de carboni. Davant d'aquesta realitat, la Fundació Espígula II va néixer el 2014 per donar resposta a 3 grans reptes socials. 1. Reduir les pèrdues i el malbaratament alimentari. 2. Fomentar el dret a l'alimentació saludable i sostenible. I 3. Generar oportunitats laborals per a col·lectius en risc d'exclusió social. Per això organitza espigolaments, és a dir, l'ancestral pràctica de recollir les fruites i verdures descartades del circuit comercial per raons mercantils o per meres qüestions estètiques, però perfectament comestibles. Més de 1.800 espigoladors i espigoladores voluntàries recullen aquest menjar i el canalitzen cap a entitats socials per facilitar l'accés a una alimentació saludable de persones en situació de vulnerabilitat. El 2020 van recuperar gairebé 500.000 de quilos de fruita i verdura que van ser distribuïdes entre més de 18.000 famílies. Per altra banda, han posat en marxa l'empresa d'inserció laboral És Imperfecta, amb un obrador propi al barri de Sant Cosme del Prat de Llobregat, on elaboren conserves vegetals a partir de fruites i verdures imperfectes o que provenen d'excedents. Un espai d'inserció sociolaboral per a persones en risc d'exclusió social. La Fundació Espígula II dona una resposta ràpida a una situació d'extrema necessitat que s'ha vist agreujada per la pandèmia. Però va més enllà. Aposta per models d'ajuda alimentària que, lluny de l'assistencialisme, se centren en les persones i els seus drets. I posa de relleu que l'exercici del dret humà a l'alimentació passa també per qüestionar un sistema agroalimentari insostenible. En aquest sentit, reivindica la necessitat de retornar a sistemes alimentaris locals, la dignitat de totes les persones que hi treballen i una relació més directa entre el camp i els espais urbans. Des d'Espigoladors fan seva la directriu del relator especial sobre el dret a l'alimentació, que diu que, obro crometes, els drets humans són essencials per garantir que els nostres sistemes alimentaris han de servir a les persones i al planeta i no els beneficis privats i els mercats, tanco cometes. És per tot això que el jurat constituït a aquest efecte per l'Institut de Drets Humans de Catalunya ha decidit atorgar el Premi Solidaritat 2021 a la Fundació Espígula II, un reconeixement a la seva tasca per garantir el dret humà a l'alimentació sostenible i saludable. Abans de fer el lliurament del premi, volem agrair la generositat i col·laboració desinteressada de l'artista Lídia Vilches per la creació de l'obra del Premi Solidaritat 2021. I per lliurar
Per lliurar el Premi Solidaritat 2021 demanem ara la presència a l'escenari de la molt honorable presidenta Laura Borràs i Castanyer. Recull el premi la Mireia Barba Cuscó, presidenta de la Fundació Espigoladors. Bona tarda a tothom. En primer lloc, volia donar un immens agraïment en nom de tot l'equip de la Fundació Espigoladors a l'Institut de Drets Humans de Catalunya per haver-nos atorgat aquest reconeixement. Des de fa més de 20 anys, el Premi Solidaritat ha reconegut iniciatives i organitzacions que han tingut un paper fonamental en la garantia i la protecció dels drets humans i és per nosaltres un gran orgull formar part de la història d'aquest guardó. També és un pas molt important que avui estiguem posant el focus a parlar del dret a l'alimentació i la necessitat de promoure'l, garantir-lo i també reivindicar-lo. En segon lloc, voldria agrair també a totes aquelles persones que avui sou aquí amb nosaltres compartint aquest moment tan especial. Amics i amigues, voluntaris i voluntàries, productors i productores, organitzacions, persones i administracions públiques que de manera invisible o de manera més visible ens acompanyeu, aquest premi també és per vosaltres. Avui som aquí també per posar en valor la solidaritat, la cooperació i l'ajuda mútua. La pandèmia ens ha posat a tots i a totes en situacions molt vulnerables i ha accentuat a casa nostra una crisi social que en realitat no havia arribat a desaparèixer. Durant aquests 2 anys s'ha posat de manifest que en moments d'emergència la societat respon. Des d'Espigoladors ho hem viscut de primera mà. Fins i tot en els mesos més durs de la pandèmia van ser moltes les persones voluntàries que van contactar amb nosaltres per venir a espigolar els camps d'un sector primari compromès i solidari, que cada dia fa possible que recuperem milers i milers de quilos per poder-los fer arribar a les cases de les persones que no tenen accés a una alimentació saludable. El nostre obrador, ubicat al barri de Sant Cosme del Prat de Llobregat, en els primers mesos de la pandèmia va obrir les seves portes per tal de fer perquè tota la producció que fèiem la canalitzessin cap a persones que no tenien garantida l'alimentació. Tot plegat amb el suport impagable de moltes entitats socials d'arreu del territori. Inevitablement, parlar de solidaritat també ens porta a parlar de manca i incompliment de drets. Des d'Espigoladors creiem que moure'ns i actuar per combatre les injustícies socials és necessari, però que també cal denunciar aquestes injustícies per construir un país on no tinguin que existir organitzacions com la nostra. El dret a l'alimentació és un dret fonamental recollit a la Declaració Universal dels Drets Humans i no és cap sorpresa per ningú si afirmem que fins i tot avui en dia queda molt i molt lluny d'estar garantida l'alimentació saludable per tota la nostra població. Podem parlar de les situacions d'emergència d'inseguretat alimentària que viuen molts països del sud global, la gran majoria provocades no per una falta de recursos, sinó per un sistema alimentari insostenible i que genera injustícies i desigualtats a nivell mundial. Podem parlar també de la pobresa alimentària que es viu a casa nostra. Fa pocs dies, l'estudi Alimentem un futur sostenible, promogut per les investigadores de la Universitat de Barcelona, publicava una dada alarmant. A l'estat espanyol, més de 6 milions de persones, un 13,3% de la població, no té aliments suficients ni en quantitat ni en qualitat per viure d'una manera saludable i digna. Un estudi que demostra també que la pandèmia ha aguditzat aquesta situació, però que ja venia d'abans. Estem davant d'un problema estructural, d'una manifestació més d'una societat que pateix injustícies i desigualtats a molts nivells. La no garantia del dret a l'alimentació amb tota la seva plenitud té conseqüències molt greus per la salut de les persones, però també per la salut del nostre planeta. Alimentar-se d'una manera sostenible, poder escollir l'origen dels aliments i apostar per models de producció més respectuosos amb l'entorn i les persones és una urgència en el moment d'emergència climàtica actual i és un dret que hauria d'estar a l'abast de tothom. Avui estem aquí
per rebre aquest premi, al qual n'estem molt orgulloses. Però també estem aquí, al Parlament, un lloc on es prenen decisions que afecten a tota la ciutadania del nostre país per posar de manifest que hem de treballar i construir junts i juntes per tal de tenir un sistema on el dret a l'alimentació sigui un dret garantit per totes les persones del nostre país. Moltes gràcies. I ara em toca fer la glossa de la menció especial Mitjans de Comunicació del Premi Solidaritat d'enguany i no voldré estendre'm, però sí apuntar les raons per les quals des de l'Institut de Drets Humans hem valorat crític com a mereixedors d'aquest guardó. Lligant amb el premi de l'any passat, en Joan Roura, i el de fa 2 anys, la Magda Bandera, hem volgut posar en valor la tasca periodística feta amb valentia, amb independència i amb criteri. Aquestes són qualitats que es pressuposen a tot el món periodístic en el nostre país i arreu. Però el periodisme es pot exercir des de molts posicionaments, en el fons. On ens col·loquem quan ens mirem l'actualitat? Al davant, al costat, al darrere, al davant d'on? Dels fets, del poder, dels que ens surten més ben parats o més mal parats de qualsevol fet noticiós. En definitiva, on situem els drets humans quan tractem qualsevol esdeveniment o conflicte? La mirada és clau i no totes les mirades són iguals. I sobre aquesta qüestió concreta, aquest digital de periodisme reposat de nom crític, ens fa una declaració d'intencions ja només amb el nom triat per la capçalera. Crític, o sigui, incisiu, analític, aprofundit, molest amb els poders. Aquests són els adjectius que els atribueixo jo personalment, però ells al seu web en descriuen alguns altres que em serveixen també, obro crometes. Creiem, diuen, en el periodisme incòmode, el que aborda els temes en profunditat, context i dades, contrastant les fonts i sense caure en el pamflet. Diuen moltes més coses, però ja deixaré el Sergi, el Roger o qui sigui que parli i que se n'extendeixin. El Roger Palà i el Sergi Picazo són 2 periodistes formats a la Universitat Autònoma de Barcelona que abans de fundar Crític van estar coordinant durant uns anys una eina que d'una manera crua feia de termòmetre de l'estat del periodisme del nostre país. Se'n deia l'Anuari dels Silencis Mediàtics. Què era aquest anuari? Doncs no res més que un compendi d'escàndols, notícies, dades, fets que havien passat al llarg d'un any i que els grans mitjans de comunicació, els media mainstream, no havien donat o havien donat poc. En tot cas, notícies que havien quedat amagades, les notícies silenciades de l'any, vaja. Escàndols amagats malgrat ser d'interès públic. Allò que ni tan sols els grans mitjans no volien donar. Perquè ja se sap, els grans mitjans, públics i privats, viuen sobretot també de la publicitat privada i de les subvencions públiques. I com sabem bé els catalans, qui paga mana, i això ho sabem bé, i per fer periodisme independent s'ha de ser el màxim d'independent econòmicament també. Perquè si un dia has de denunciar o criticar algunes de les teves fonts de finançament per mala praxi, corrupció o desviació o pel que sigui, sempre et pot retirar l'ajuda. En fi, d'aquesta voluntat d'aixecar polsegueres necessàries i d'aquesta experiència professional basada en la investigació rigorosa, en Sergi i en Roger van pensar que en l'espai mediàtic català hi faltava un mitjà que fes allò que ells recollien a l'anuari, però no només un cop a l'any, sinó cada dia. Crec que també es van adonar que al nostre petit país l'anuari es quedava curt davant la quantitat de fets noticiosos, escandalosos, corruptes o qüestionables que passaven any rere any. Així va néixer Crític, un mitjà que es permet el luxe de viure de poquíssimes subvencions, que viu bàsicament de les subscripcions i que té 2 principals qualitats. No és dogmàtic, que vol dir que encabeix veus dispars i fins i tot ideològicament contràries a les seves pàgines digitals, i això té un mèrit enorme, també per l'oxigen que han donat al ciutadà lector aquests anys d'existència. I té una altra qualitat que és complexa d'explicar, i és que Crític no és essencialista. Què vol dir això? Doncs que la mirada periodística preval per sobre de tot, cosa que al seu torn vol dir que, tot i tenir un especial enfoc cap als col·lectius oprimits, no per ser oprimit, es té automàticament la raó. En tot cas, els valorem sobretot que treballin per tenir
a Catalunya una societat madura i coneixedora dels seus drets. Obro crometes i tanco. Creiem, diuen ells en el seu Qui som, en la seva web, creiem que un millor periodisme vol dir una millor ciutadania, més ben informada i més lliure a l'hora de prendre decisions. Moltes felicitats. Per lliurar la menció especial mitjans de comunicació del Premi Solidaritat 2021, demanem la presència a l'escenari de la Montse Tafalla, presidenta de l'Institut de Drets Humans de Catalunya, i de la molt honorable Laura Borràs i Castanyer. I per part de Crític recolliran el periodista Sergi Picazo, director de la redacció, i la Laia Soldevila, que és coordinadora de projectes. Bueno, gràcies. Gràcies al jurat del Premi, gràcies a l'Institut de Drets Humans de Catalunya, evidentment, i felicitats a la Fundació Espigoladors, que és un projecte impressionant de defensa de l'alimentació i, per tant, d'un dret fonamental. I obro parèntesis, gràcies a la Isabel, perquè ha fet el discurs que havíem de fer nosaltres, però ja podríem firmar-lo, s'ha passat una mica, però sempre està bé que t'elogin de tant en tant. Som la Laia Soldevila i el Sergi Picazo, recollim el Premi Pro en representació de l'equip de la cooperativa de crític, que estan tots allà en tercera o quarta fila, i en part també rebem el premi de part dels gairebé 2.000 lectors i subscriptors i socis que fan possible fer periodisme crític sense dependre del poder, almenys dependre en poc, el menys possible. Per a un projecte tan jove com el nostre, i humil, en realitat, rebre aquest premi per nosaltres és un premi importantíssim. La veritat, bàsicament perquè és un premi de defensa dels drets humans, i si nosaltres volíem fer alguna cosa quan ens pregunten per què fem periodisme, doncs el fem en realitat per la defensa dels drets humans, per defensar els drets socials, els drets de les persones de baix, dels que no són ningú, dels que pateixen les injustícies en carn pròpia, dels que no tenen res i que normalment no tenen altaveus, com deia la Isabel, o no sempre tenen altaveus en els grans mitjans de comunicació. Per tant, superespecial aquest premi. I, de fet, nosaltres creiem que el periodisme ha d'oferir a la ciutadania aquella informació per ser crítics amb els poders, crític sobretot amb el poder econòmic, amb el poder polític, amb el poder judicial, no crític amb els febles, perquè ens sembla que a vegades això és el més fàcil de fer. I ho fem des de Catalunya, des d'aquí, perquè malgrat que alguns senyors diputats i diputades del Parlament no els agradi, doncs a Crític ens interessa i ens agrada fiscalitzar el poder polític i econòmic català i denunciar els seus abusos contra els drets humans i contra els drets socials i els drets culturals. Per això hem publicat els últims anys informacions que tenen intenció, i no de ser equidistants en la defensa dels drets humans, sinó denunciar el que els pretenen inocular. Per exemple, aquests són alguns dels titulars que hem publicat només l'últim any, perquè veieu què és el que fem. Som-hi. 9 empreses denunciades per vulnerar drets humans acumulen el 20% dels contractes públics de la Generalitat, de les Diputacions i de l'Ajuntament de Barcelona. Per exemple, les dues contractes més grans, FSC i ACS, han estat denunciades recentment per violacions dels drets humans a l'Amèrica Llatina. La Generalitat de Catalunya va augmentar les ajudes a 14 escoles de l'Opus Dei que aposten per l'educació diferenciada, és a dir, que segreguen a l'alumnat per sexe. En 3 anys, des que es va dir que s'eliminarien aquestes ajudes, van cobrar 100 milions d'euros. 16 treballadores de l'empresa pública de l'Ajuntament de Barcelona, Parcs i Jardins, han denunciat i denuncien casos sistemàtics d'humiliacions, de sexualització i d'abusos de poder contra elles.
El 42% dels ginecòlegs del sistema públic de salut es nega a practicar avortaments i, en concret, a la demarcació de Lleida era, fins fa poc, l'únic lloc on pràcticament era impossible avortar en un hospital públic. A veure aquesta. Els Mossos d'Esquadra van efectuar 1.077 trets de bales de foam contra els manifestants durant les protestes contra la sentència de l'UO i per la llibertat del raper Pablo Hasél. 10 grans empreses privades acumulen 25.000 pisos de lloguer a Catalunya. L'Incasòl es nega a revelar a Crític el nom d'aquests grans propietaris, que sumen entre ells sols més habitatges que tot el parc de lloguer públic de la Generalitat i de l'Ajuntament de Barcelona. Doncs a Crític seguirem traient aquests titulars i més i millor segurament, i espero que millor. Seguirem fiscalitzant els poderosos, posant llum i taquígraf sobre el poder i fent el millor periodisme possible, sempre en les condicions que tenim. Creiem que és la nostra humil aportació, potser petita, però per construir una ciutadania més informada o més ben informada i, per tant, creiem una democràcia també més sòlida. I aquest premi ens encoratja a seguir, o sigui que gràcies. I per això, precisament avui, i si ens deixeu una postdata pacifista, creiem que cal fer esment de tot el que està passant a Ucraïna. En temps de guerra, de bombes, de violència, nosaltres creiem que ens toca fer periodisme de pau, i és el que farem. En lloc de corresponsals de guerra, com deia l'estimat Xavier Giró, necessitem corresponsals de pau. I, com deia el Giró en un article recent, potser hi ha coses que des del periodisme podem fer en favor de la pau. És veritat que és tard per evitar la guerra a Ucraïna, però no per fer un periodisme que intenti, com a mínim, reduir-ne la intensitat i l'extensió. Jo afegiria també l'odi. I tampoc no és tard per intentar que s'acabi aquesta guerra, per molt modest que sigui el que fem. I hi ha una cosa que d'entrada el periodisme pot fer, deia el Giró, pot contribuir a la mobilització ciutadana contra la guerra. Per això és tan important el de la mani d'aquest dimecres. I, en definitiva, alguns encara es pregunten per què fem periodisme nosaltres des de Crític i, parafrasejant una mica les paraules del cantautor Feliu Ventura, alguns diran que fem periodisme de denúncia, serà perquè ells fan periodisme de renúncia. Moltes gràcies i llarga vida, espigoladors. Molt bona tarda. Benvinguts tots, secretària de la mesa, diputats, presidenta de l'Institut de Drets Humans de Catalunya, expresidents, veig aquí també alguns dels expresidents que ens acompanyen, membres del jurat del Premi Solidaritat i, naturalment, a tots els guanyadors dels premis, als familiars i als amics que els heu volgut acompanyar avui en aquest acte de lliurament dels premis aquí al Parlament. Gràcies per comptar una vegada més amb el Parlament de Catalunya, que és i vol ser la casa de tothom per celebrar aquest acte de lliurament dels Premis Solidaritat d'aquest any 2022. Ho dèiem l'any passat, l'Institut de Drets Humans de Catalunya va ser creat el 1983, per tant esteu a les portes l'any que ve, la propera edició del Premi coincidirà amb els 40 anys de la vostra entitat. Ara, de fet, parlàveu dels cursos que ja veu encetar i la 40a edició que dureu a terme. Naturalment, vull felicitar-vos per endavant per tota la feina que ja heu fet en aquestes 4 dècades, la feina que heu fet, la tasca que us heu proposat de fomentar els drets humans i de fer-ne aquesta feina tan important, de fer-ne pedagogia a la societat. Això, d'una banda. De l'altra, naturalment, també de defensar-los, aquests drets humans, davant de les administracions i davant dels poders fàctics, que és essencial per donar vigor i capacitat de resistència a la nostra
malmesa democràcia. I aquest és un exercici que veiem que no podem ajornar, que cal fer-lo diàriament, amb perseverança, cada ocasió que es pugui, que es tingui. Per tant, vagi per endavant aquest reconeixement a la vostra feina i l'any que ve espero que puguem celebrar aquests 40 anys de trajectòria. Dèiem fa una estona, en la visita prèvia, l'audiència prèvia, a baixar aquí a l'auditori en aquest acte, que d'aquí a pocs dies farà un any que vaig ser investida presidenta d'aquest Parlament, que es posava en marxa aquesta legislatura i que aquest va ser un dels primers actes. El David diu que sí, recordem aquell primer acte, també en unes circumstàncies en què encara estàvem amb la pandèmia, però tiràvem endavant, tornàvem a reprendre l'activitat, no només legislativa, sinó també de poder tenir públic i poder tenir altre cop la represa de la normalitat aquí a l'auditori amb els diversos actes. I per tant, a partir d'ara ja començarà la roda dels actes que es repeteixen, el primer dels quals va ser justament el lliurament d'aquest Premi Solidaritat, que el vam fer l'any passat en el mes de juny. És el primer que repeteixo i en aquell moment jo deia que volíem un Parlament obert, encara més obert a la societat. Ara, un any després i més de 300 actes com s'han dut a terme, doncs és evident que hem intentat que aquesta obertura, d'aquest acte d'acolliment al Parlament de premis i iniciatives diverses sigui una realitat. Perquè el Parlament és casa de tothom i sabeu que, sobretot en relació a entitats com la vostra, el Parlament ha estat sempre casa vostra. També aquesta feina d'acollida, aquesta feina de tenir cura dels altres, és fonamental en el dia a dia de les entitats que vosaltres reconeixeu i que heu premiat. L'any passat va ser especialment emotiu perquè hi havia un homenatge, ho hem recordat abans, a Arcadi Oliveres, que feia poc que ens havia deixat, i aquest acte no va ser un acte qualsevol, sinó que, a més, com a membre dels premis, també va ser un acte d'homenatge a la memòria i a l'acció d'Arcadi Oliveres. Però també vam tenir el periodista Joan Roura, que es va esforçar, que s'esforça, que continua esforçant-se per obrir a través de TV3 la finestra de casa nostra davant de diversos drames humanitaris que es viuen arreu, sobretot ell en el seu cas, al Pròxim Orient. I també recordo l'associació Invia, que lluita contra l'exclusió social que provoca la violència de gènere i les discriminacions. Per tant, va ser un acte especialment memorable i és bonic que avui ens trobem aquí també per aquesta nova edició de lliurament dels premis, reconeixent la feina de la Fundació Espigoladors. És molt bonic que hagueu agafat aquest nom d'un verb, espigolar, que és el que es fa quan es recullen les espigues que s'han segat, aquelles que queden. És una forma també metafòrica de no deixar res enrere, de no deixar ningú enrere, perquè aquesta és la feina que vosaltres també dueu a terme i, per tant, us felicito molt sincerament. I també la Isabel Galí ha fet la glossa, com a membre del jurat, la glossa dels premiats. No em correspon a mi d'estendre-m'hi, però sí, és evident que vosaltres, i us ho deia jo abans també quan estàvem a l'audiència, el que feu és aixecar un gran mirall que poseu a davant de la societat i, naturalment, també a les institucions que la governen. Aquesta és una feina important que feu des de la Fundació Espigoladors, perquè ara ens has donat algunes dades quan heu recollit el premi, però que una tercera part dels aliments que es produeixen al món acabi a les escombraries és un fet que, naturalment, ens ha de fer reflexionar a tot, sobretot perquè a Catalunya prop d'un 25% de la població té dificultats per accedir a aquesta alimentació saludable i, per tant, relacionar aquestes dades, aquestes estadístiques, amaguen en realitat i vosaltres aixequeu aquest mirall, com us deia, i poseu el focus en
en una situació d'una màxima cruesa en la que viuen molts dels nostres conciutadans i, per tant, també gràcies per aquesta feina. Treballar per millorar l'alimentació dels que estan en una situació de pobresa, fent-los arribar excedents alimentaris, doncs és una pràctica diària de l'acció solidària que feu i dueu a terme des de la vostra fundació. I també l'altre premiat d'avui, el mitjà El Crític, com el seu nom m'indica, i que jo em puc donar fe personalment, poseu i aixequeu un bon mirall davant de la societat i també els qui la governen, per intentar mirar d'explicar les coses, els fets, d'una manera clara, directa i, sobretot, el que és més important sempre, que pugui ser veraç. És un repte a l'alçada del qual avui en dia no tot el periodisme sap estar. I, per tant, vosaltres, sobretot a través dels dossiers, per exemple, amb qüestions com ara també esmentàveu, relacionades amb l'emergència climàtica i ecològica, doncs en són un bon exemple i us encoratjo a perseverar-hi. És evident que tots hem parlat, i és impossible no fer-ho, en un acte al qual aquí al Parlament l'Institut de Drets Humans de Catalunya ens convoca per als Premis Solidaritat en les circumstàncies en les que ho estem vivint, pocs dies després de l'atac que Rússia ha fet sobre Ucraïna, i, evidentment, semblaria impossible de no fer esment a aquesta realitat, sobretot en un acte dedicat a reconèixer l'acció solidària de persones i d'entitats. Malauradament, la geopolítica més matossera no deixa de crear ocasions que posen a prova la nostra humanitat, la nostra solidaritat, la nostra capacitat d'acompanyar com a societat i també individualment els que pateixen, sigui a casa o sigui a fora de casa. És evident que sempre parlem de reivindicar, de treballar, d'exigir drets humans per tothom i a tot arreu. I això, especialment, quan es vulneren els drets humans en circumstàncies tan greus com les que es viuen en aquests moments a causa de la guerra. Ahir al vespre mateix acompanyàvem a la plaça de Catalunya alguns dels ucraïnesos que hi són cada dia des de dijous passat i ja hi ha dues persones, dos membres d'aquest grup de persones que són a la plaça de Catalunya que ja estan en vaga de fam, que han entrat també en vaga de fam per posar el focus sobre aquesta situació tan dramàtica. L'any passat recordareu que vaig parlar dels podries de la Joana Raspall. Enguany és molt difícil no fer-hi al·lusió, però és evident que les guerres ajuden a visualitzar aquestes vulneracions tan terribles de drets humans que acaba patint la població civil i això exigeix de nosaltres que reaccionem, fins i tot, si cal, per damunt de les nostres possibilitats. La societat catalana ha estat sempre una societat solidària, ha estat sempre una societat que s'ha manifestat contra les guerres i és evident que la solidaritat catalana ja l'estan notant, ens ho deien ahir les persones que estan a la plaça de Catalunya, tenen dificultats per trobar transport, per exemple, perquè tota l'allau de solidaritat en forma tant d'aliments com de productes de primera necessitat que volen traslladar cap a Ucraïna. Per tant, la societat catalana no falla i en aquest cas també s'ha bolcat amb la situació que s'està vivint en aquests moments a Ucraïna. Voldria acabar amb uns altres versos que són els de la saviesa popular, un poema anònim que gràcies al tàndem Vicent Andrés Estellés, Ovidi Montllor s'ha donat a conèixer i que diuen aquests versos: al damunt de la tomba hi ha anat un taronger i a la branca més alta hi canta l'esparver, que diu en son llenguatge sempre de cara al vent: maleïdes les guerres i aquell que les va fer. Maleïdes les guerres i aquell que les va fer. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra atenció. Enhorabona i gràcies als premiats. I ara, per cloure aquest acte, el Parlament de Catalunya sempre col·labora amb el Centre Superior de la Fundació del Conservatori del Liceu
I ara tant l'Ahmad Diab a la guitarra com la Cel Massoud, que és soprano, tots dos alumnes d'aquest centre, ens oferiran dues cançons, la siriana Omen i la catalana La Gavina. Endavant i moltes gràcies. Tinc fe que després de la nit hi ha llum. Tinc fe que el cor dolent troba bondat. Quan miro cap al cel, els llums es fan més clars i les melodies es fan més fortes. Jo tinc fe. ومن أن خلف الحبات الوادعات تزهو جنات ومن أن خلف الليل العاتي الأمواج يعلو سراج ومن أن القلب الملقى بالأحزان يلقى الأمان كل جاء شفاه تتلو الصلاة ومن أن في صمت الكون المقفل من يصغي لي إني إذ ترنو عيناي للسماء تصفو الأضواء تعلو الألحان كل del vent mar enfora vas voltant fins
platja de dolços records. Un dia i nit i festada la nina dels meus amors. Quan la vegi sola, prop la quieta onada, don-li la besada que l'envio més fervent. Digues-li que sento dolça melangia i que en ella penso en tot moment. Oh, si igual que tu, gavina, el mar pogués jo travessar fins a arribar a la platja on tan dolç és recordar i veure la imatge bruna en el seu vel despestar. A la nina que entre somnis és tan grat d'acariciar. Quan la vegi sola, prop la quieta onada, don-li la besada que l'envio més fervent. Digues-li que sento dolça melangia i que en ella penso en tot moment. Oh, gavina voltadora que volteges sobre el mar i al pas del vent mar en fora vas voltant fins a arribar a la platja assolellada, platja de dolços records. Un dia i nit i